Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, excel·lentíssima senyora presidenta del Parlament. És un plaer tornar-la a tenir a l'Institut. Senyor president de la Societat d'Estudis Jurídics, que és una filial de l'Institut, ens plau estar en aquest acte d'inauguració del cicle de conferències Institucions del nostre dret. L'Institut d'Estudis Catalans té una sèrie de membres agrupats en 5 seccions, una de les quals, la de Filosofia i Ciències Socials, té un estol de membres que conreen, que són experts en la jurisprudència, alguns d'ells en actiu, altres doncs, ja jubilats, i té entre les seves 28 societats filials la d'Estudis Jurídics, que és molt activa i que bé, ha de fer alhora, això el senyor Josep Cruanyes, que n'és el president, ho sap molt bé, ha de fer alhora les activitats pròpies d'una entitat sàvia, és a dir, fer estudiar científicament el dret català, per exemple, i altres aspectes, i contínuament, cosa que també fa l'Institut, sortir a defensar aspectes que, per la raó que sigui, són trepitjats, aspectes del dret, que són trepitjats, que són malentesos, que són criticats. I aprofito per dir que avui mateix l'Institut d'Estudis Catalans ha fet pública una declaració que va ser aprovada en el ple que vàrem tenir dilluns, una declaració de l'Institut sobre la constitucionalitat de la llei 19-2014 i la congruència legal del decret 129-2014. La declaració, que és molt breu, diu el següent: l'Institut d'Estudis Catalans ha signat el pacte pel dret a decidir i en diferents ocasions s'ha manifestat favorable al fet que la nació catalana pugui exercir-lo amb una extensa declaració sobre els drets del poble català del 3 de febrer del 2011 i una declaració breu del 18 de novembre del 2013. Amb aquesta declaració s'indica quines són les pàgines web on es poden consultar. En aquest sentit, reitera la seva posició i es declara sorprès davant les manifestacions d'alguns partits polítics, entitats i mitjans de comunicació, els quals, abans que el Tribunal Constitucional dictamini, han gosat qualificar d'inconstitucional la llei 10-2014 del 26 de setembre de consultes populars no referendàries i d'altres formes de participació ciutadana. L'Institut d'Estudis Catalans comparteix el criteri del Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya expressat en el dictamen 19-2014 que sobre la plena constitucionalitat de la dita llei aquesta institució va emetre el dia 19 d'agost. Bé, doncs això és el que normalment sobre aspectes de la llengua, però de tant en tant, com aquesta vegada, sobre aspectes del dret o en alguna ocasió també sobre altres aspectes, sigui de ciència, l'Institut ha de sortir, s'ha de fer present a la societat, deixant una mica de banda per uns dies la seva tasca de recerca en els diferents àmbits i dir que des de l'Acadèmia Nacional de les Ciències i les Humanitats de Catalunya entenem que això no és així, sinó que és això. I amb això tenim, en l'aspecte del dret, tenim una gran ajuda amb la filial que presideix el senyor Cruanyes. Aquí li dono, sense més paraules, li dono la paraula amb ell perquè pugui seguir. Gràcies. Gràcies. Honorable president del Parlament, president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor Stefo Signogliani, perdó, mentre bancat, senyores i senyors, avui inaugurem el nou cicle de conferències, diguem el cicle de conferències que cada any fa la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, cicle que, com en els darrers anys, combina el tractament del que podríem dir el dret històric i sobretot, per exemple, tractant d'aspectes dins sempre relacionat amb el dret, la història del dret, i especialment tota una sèrie de conferències relacionades amb les Corts, amb les nostres institucions, i per tant també un tema d'actualitat, el coneixement de què han estat les nostres institucions, com han evolucionat al llarg de la història. I en aquest sentit, la conferència d'avui serà una conferència que recaurà en aquest sentit. I després, a banda d'això, hi ha tota una altra sèrie de conferències sobre
el dret civil de Catalunya i els problemes actuals d'interpretació, les novetats, diguem, que hi ha en tota una sèrie de diversos àmbits, doncs, des d'obligacions, des d'afecten a successions, contractes, tota la sèrie d'àmbits del dret, del nostre dret. I en aquest sentit, doncs, és la nostra voluntat de posar en mans, doncs, de la nostra societat i adreçat als advocats i adreçat a tota la gent de l'àmbit del dret, doncs, aquesta reflexió, aquest aprofundiment del nostre dret. Però un tercer punt, i vull remarcar-ho especialment, que hi dedicarem l'acte del dia 29 d'octubre, és que enguany, fa 8 dies, i no és un dia, de vegades diem allò de 8 dies, fa 8 dies va fer el 75 aniversari de la publicació d'una llei franquista datada el 8 de setembre de 1939 que suprimia tota la legislació del Parlament de Catalunya i la jurisprudència del Tribunal de Cassació. És un fet important i un fet que penso que hem de recordar i hem de remarcar. Pensem que la jurisprudència del Tribunal de Cassació en dret català no va tornar a ser cridada a la vigència, primer d'una manera indirecta amb la llei 13 del 1984 del text refós de la compilació de dret civil de Catalunya, on feia una referència genèrica a la jurisprudència com a formant part de la tradició jurídica catalana, o sigui, d'una manera indirecta. I no va ser fins al 2002, amb que llavors la presidenta hi va tenir un paper, doncs, perquè era la consellera de Justícia, doncs, va fer la llei del primer llibre del Codi Civil de Catalunya, on ja es remetia en l'article 111.2, es remetia a la validesa, a l'al·legació de la jurisprudència i en concret de la jurisprudència del Tribunal de Cassació. Això ens portava. Però de tota manera també hem de pensar una cosa: què va representar respecte a la nostra societat aquella anul·lació de les lleis, a part del que va representar, diguem, l'anul·lació de totes les institucions i la pèrdua de tot. Però en concret d'aquestes lleis que van ser anul·lades, doncs coses molt importants per a la vida dels ciutadans. Per exemple, la llei de majoria i habilitació d'edat que havia rebaixat en aquell moment la majoria d'edat als 21 anys. De cop, tota una sèrie de ciutadans i ciutadanes van deixar de ser menors d'edat. Una llei, jo penso que és de les més importants que va fer el Parlament de Catalunya, la llei de capacitat jurídica de la dona i els cònjuges, que deia coses, per exemple, en l'article primer, que la dona té la mateixa capacitat civil que l'home. El 2, el matrimoni no és causa modificativa de la capacitat d'obrar de la dona. La llei no confereix al marit autoritat sobre la muller ni li otorga la seva representació, i tota una sèrie de disposicions. Això, en aquell moment, va representar un avenç importantíssim, ja no només en el nostre país, de l'igualació de la llibertat dels drets de la dona, sinó dins del món. En concret, a la resta de l'Estat no hi va haver una llei igual. Doncs tot això es va desaparèixer i no va ser fins a partir, diguem, de la nova democràcia, en què la dona catalana, doncs, va ser tractada igual que l'home en tots els efectes. Fixeu-vos els anys. Aquest fet ens planteja la continuïtat jurídica de les nostres institucions i de les nostres institucions. El fet de que l'actual Parlament de Catalunya no és un Parlament i unes institucions sorgides d'aquesta Constitució, sinó que són unes institucions nascudes a partir del restabliment de les institucions catalanes que es va fer el 1931 i el restablir la Generalitat i després amb l'Estatut del 32 i amb l'Estatut del 39. I això és important remarcar-ho. I fins i tot jo de vegades m'he preguntat per què en el Parlament de Catalunya la primera legislatura no és la de 1932-33, el comptar legislatures. Jo penso que ho hauríem de fer, perquè si jurídicament, d'una manera jurídica,
és efectiu el fet de la continuïtat jurídica de la institució de la Generalitat, i així el 77 es va restablir amb la continuïtat jurídica, evidentment l'acte del Parlament que va elegir el president de la Generalitat, el Parlament del 1954, era un acte de continuïtat jurídica. Per tant, potser ens hauríem de plantejar el que comptar, diguem, les legislatures des del primer moment, perquè hi ha aquesta continuïtat efectiva. Li he de dir que com a societat, a banda del pronunciament del Parlament, de l'Institut d'Estudis Catalans, la Societat d'Estudis Jurídics, donem ple suport en el Parlament de Catalunya i donem ple suport en la plena legalitat d'aquesta llei, que d'altra banda era una llei necessària, perquè és una llei que marca un avenç important cap a una societat, diguem, un avenç a la democràcia, en el sentit d'una democràcia més participativa en un moment on s'està discutint i s'està parlant de la crisi de la democràcia representativa. Per tant, dona, és una eina important pel treball diari d'aquesta societat i pel desenvolupament democràtic d'aquesta societat que s'havia de fer, i per tant hi donem ple suport. Una nació es defineix per molts factors, doncs per elements que conformen doncs la cultura, la llengua, l'economia, el dret, però sobretot hi ha un element que és bàsic, que és la voluntat de ser i la voluntat de decidir el futur. Aquest és l'element bàsic, més que fins i tot la història i els altres elements, que defineixen un estat i els drets d'un poble i els drets d'una nació. Ja el 1939, ara fa 75 anys, en Pere IV feia aquell poema Les corrandes d'exili i deia: una esperança desfeta, una recança infinita, una pàtria tan petita que la somio completa. Ja no hem de viure d'enyorança com hem viscut, diguem, fins ara, i d'enyorança d'aquests drets, sinó que ha arribat, en aquest sentit, el nostre poble ha dit que ha arribat el moment d'assumir i vestir el nostre futur en llibertat. No tenim més límit que el dret que ens empara i no tenim més camí que el de la democràcia. S'ha discutit molt sobre el dret de l'autodeterminació dels pobles i s'ha dit que, d'acord amb les Nacions Unides, és un dret aplicable als processos de descolonització dels estats. Però, si ens fixem en la història dels pobles i la història del dret, en el segle XIX i especialment en els primers del segle XX, era perfectament una qüestió sobre la taula de discussió d'Europa, dels països d'Europa. I sobretot a partir de la fi de la Primera Guerra Mundial, el president Wilson, en els seus 14 punts, va plantejar l'autodeterminació com un instrument per resoldre els conflictes dels pobles de manera pacífica. Per tant, en aquest sentit, des d'aquell moment, veiem des de llavors fins ara i després de la Segona Guerra Mundial com diversos pobles han assolit la seva llibertat en processos d'autodeterminació, decidint constituir-se en estats. A nosaltres ens afavoreix i ens defensa el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics, que a part de regular la llibertat dels homes i els pobles, estableix a l'article 1 la llibertat dels pobles a definir, diu, el seu futur polític i també a definir el seu futur en l'àmbit econòmic, cultural i social. Aquest exercici ha de ser democràtic i pacífic i no hi ha, en aquest sentit, res que pugui limitar. Per tant, el Parlament, que és dipositària d'aquesta voluntat del poble i que aquesta voluntat també està en la voluntat dels ciutadans que tenen dret a pronunciar-se sobre el seu futur, hem de refermar, i estem al costat del Parlament, en que el nostre poble té dret a decidir, mitjançant els processos democràtics, a decidir quin vol ser el seu futur. Això ho defensa el dret i això és un acte plenament democràtic.
res més. Moltes gràcies. Demanaria al senyor Stefano Cingolani si vol pujar a l'estrada. Bona tarda, senyora presidenta, senyors, senyores, estudiants i alguns amics. Haig de dir breument dues coses d'introducció. Primer, quan vaig acceptar fa un any de fer aquesta conferència, no pensava que fos una ocasió tan solemne i de tanta responsabilitat. Vaig dir que sí amb molta alegria i ara espero no penedir-me'n i que no us penediu. En segon lloc, he modificat lleugerament el títol, que era molt optimista, i l'he reduït a Lleida, agost 1214. Després, si van el subtítol que hi havia, ja es podrà veure, però ja donava de sí bastant només el comentari de la reunió de Corts aquesta, sense exagerar. Tercer, hauré de llegir. Ho sento, no m'agrada llegir, però per mantenir els temps i també perquè el discurs estigui ben lligat, doncs passaré a llegir. Començaré amb un fragment del llibre dels fets. E adduxerenos los franceses entró a Narbona. I a Narbona eixiren gran partida dels nobles de Catalunya i dels ciutadans e reverenos. E nos podíem haver llavors 6 anys i 3 mesos. I a gran acord, quan foren a Catalunya, qui ens nodriria? I acordaren-se tots que ens nodrís lo maestre del temple en Montsó. I son nom d'aquell maestre era en Guillem de Montredon, qui era natural d'Osona, i maestre del temple en Aragó i en Catalunya. I hagueren altre consell, que en nom de nos i absegell novell que ens faeren fer, que manàssem cort a Lleida, de catalans i d'aragonesos, en la qual fossin l'arquebisbe i els bisbes i els abats, els rixòmens de cada un dels regnes, i de cada ciutat 10 homes, amb autoritat dels altres, de so que ells farien que fos feit. I tots vengren el dia de la cort, llevat don Ferrando i el comte don Sancho, car havien esperança que cascú fos rei. I aquí juraren-nos tots que ens guardarien nostre cors i nostres membres i nostra terra i que ens guardarien en totes coses i per totes. I el lloc on nos estàvem lladoncs era allí on nos en tenia el braç l'arquebisbe en Espàrrec, qui era de llinyatge de la Barca i era nostre parent. Sus al palau de Volta, qui ara és, ell llavors era de fust. A la finestra, on ara és la cuina, per on dona home menjar a aquells qui mengen en lo palau. He fet, lo dit sagrament, partís la cort. El maestre llevans a Montsó i estiguem aquí 2 anys i mig a un tinent. Així relata el mateix rei Jaume, més de 50 anys després, els esdeveniments que ens ocupen. Va ser un moment complicat, ara fa 800 anys, per la història de Catalunya i Aragó, perquè a la mort del seu pare al camp de Moret, Jaume, un nen, es trobava a mans de Simó de Montfort, el responsable de la mort del rei Pere el Catòlic. Davant aquest buit de poder, papa Innocenci III, considerat l'excés de poder de Simó, un cert descontrol de la croada contra els albigesos i els perills que podien amenaçar la corona d'Aragó, sense el seu rei, ordenà a Simó que el tornés als seus súbdits. Per això va enviar el seu legat, Pietro de Benevento, cardenal diaca de Santa Maria in Aquiro, perquè vigilés i reforcés la pau i l'ortodoxia. Simó va obeir les ordres papals i a la tarda primavera d'aquell mateix any, en Narbona, Jaume era entregat al cuidat dels seus súbdits. Eren segurament presents a Narbona Hispan, bisbe d'Albarrasí, que havia estat a Roma, el comte Sans, Guillem de Montredon, Guillem Ramon de Montcada, Dalmau de Creixell i Guillem de Cardona. Aquí comença el breu viatge que a finals de l'estiu s'acabaria al castell templer de Montsó, sota la supervisió de Guillem de Montredon, mestre del temple a Catalunya i Aragó. Abans d'entrar a Montsó, el seguici reial s'aturà a Lleida,
on havia estat convocada una reunió general vàlida per Catalunya i Aragó. Es tracta de l'esdeveniment que ara comentaré. Aquesta reunió, possiblement ocorreguda a l'agost de 1214, no gaire dies després de la batalla que el rei de França, Felip II August, guanyà al camp de Bouvines, i a la qual es promulgaren unes constitucions de pau i treva, és esmentada a gairebé totes les monografies que parlen de les Corts i de l'origen del parlamentarisme a Catalunya i Aragó. Tanmateix, falten gairebé del tot estudis detallats sobre l'exacte funcionament i significat de la reunió, o sobre el text mateix de les Constitucions, més enllà del senzill resum del seu contingut. Intentaré omplir aquesta llacuna, segons les meves capacitats, de vegades aixecant més noves preguntes que no pas donant respostes. Perquè les dificultats no són poques. D'entrada, no sols no tenim cap acte resultant de la reunió, sinó que tampoc no ens ha arribat el pergamí original de les Constitucions, i la còpia més antiga és de la segona meitat del segle XIV. A més, no porta ni data ni lloc d'emissió. Així que la localització a Lleida es deu a l'afirmació del llibre dels fets i a un pergamí sense data, del qual parlaré més endavant. I que ens trobem a l'agost és conjectural, tot i que és raonable, si considerem els passos previs que s'hagueren de donar per tal d'organitzar el dia i les constitucions resultants. El text d'aquestes tampoc no diu de què es tracta amb precisió, ni fa referència a l'ocasió del jurament al nou rei, altre cop afirmació de la crònica reial i del pergamí acabat d'esmentar. És a dir, que per poder-nos fer una idea aproximativa del significat i dels continguts de la reunió, hem de plegar i compaginar fons diferents. Considerat el relat del llibre, s'ha d'admetre que ens trobem davant una situació en certa manera inèdita per les tradicions tal del comtat de Barcelona com del regne d'Aragó, com de la mateixa corona. La forma mateixa del text de les Constitucions, tant en la seva part literària del pròleg com del seu contingut jurídic, mereix comentaris en si mateix i en relació a la tradició de les Constitucions de Pau i Treva anterior i posterior. Que es tracti d'una Constitutio Pacis et Treuge, d'una Constitució de Pau i Treva, l'afirma el títol afegit al manuscrit més antic, el de la Catedral de Lleida, mentre el text es limita a dir que ad reformandam tranquillitatem tocius Catalonia pacem sub ac forma duximus statuendam. Van decidir d'establir unes paus per portar a la tranquil·litat tota Catalunya, per reformar la tranquil·litat de tota Catalunya. L'emplaçament a Lleida de la reunió no és pas casual i va més enllà de la proximitat a Montsó, on serà custodiat el rei després del jurament. Lleida, tant geogràficament com política, mantenia certa equidistància entre Aragó i Catalunya. Tot i formar part d'aquesta, ja que al text mateix de les Constitucions, Catalunya en aquell moment arribava fins al Cinca i incloïa, doncs, també Montsó i Fraga, emplaçades a la riba esquerra del riu, a Lleida hi corria la moneda jaquesa, és a dir, la moneda d'Aragó. Representava així com una terra de frontera entre les dues meitats de la corona i possiblement per aquesta raó és el lloc on més documents va expedir el rei Pere el Catòlic. El primer acte públic al qual participa el nou rei Jaume segueix, doncs, d'aquesta manera, un comportament polític vigent al temps del seu pare i d'això n'havien de ser conscients els assessors del cardenal legat. La crítica menys atenta a les implicacions jurídiques i institucionals de la terminologia emprada, i m'hi incloc en altres coses que he escrit, parla sovint de Corts Generals. Segurament atreta també pel fet que el rei diu que manassa amb cort a Lleida de catalans i aragonesos. Ara bé, tots i els aspectes de novetat respecte al passat que presenta aquesta reunió, i el fet que cada procés històric de definició exacta de les característiques i funcionament d'una institució comporta una lenta evolució abans de fixar-se, com ja fa temps ha avisat la crítica, parlar de Corts Generals
és inexacte o almenys força imprecís. De fet, es tracta d'una reunió singular, motivada per uns fets excepcionals. La història del lloc, amb certa aproximació, es defineix com a parlamentarisme medieval a la Corona d'Aragó és llarga, i aquesta reunió de la Cúria Reial, com altres precedents i posteriors, en forma part i contribueix a definir-ne l'evolució. Així mateix, tan sols una anàlisi més detallada de la terminologia i de l'exacte desenvolupament d'aquella jornada d'agost a Lleida ens podrà permetre ser més precisos. En primer lloc, podem notar que el rei parla de cort, al singular, que és l'exacte corresponent del llatí cúria. Tant el terme català com el llatí defineixen, sense distingir necessàriament, qualsevol acte que ocorre davant de la presència del rei, és a dir, en el lloc físic, però no pas estable, on es troba el monarca en el curs dels seus continuats viatges. Tant si es tracta d'una reunió del Consell Reial, com del personar-se d'algú davant el monarca per alguna qüestió de certa importància, com finalment d'una reunió més àmplia, en presència de diferents personatges, tant nobles com eclesiàstics, i eventualment dels representants d'algunes ciutats. El 5 de setembre 1218 a Lleida, per exemple, en confirmar la moneda jaquesa, el rei parla de generalment amb tota la nostra cort de Catalunya i d'Aragó. Després d'haver esmentat alguns bisbes, els mestres de l'hospital i del temple i un grup de nobles. El llibre dels fets, escrit després de 1269, tan sols a la darrera part es troba el plural cors, això sí, al costat del singular cort, per assenyalar el mateix acte. Així mateix, tan sols referint-se a les reunions que el rei pensava tenir a Barcelona i a Saragossa l'any 1264 per discutir la requesta d'ajuda de rei Alfons X davant de la revolta Mudèjar, podem entendre el terme no sols com un plural, sinó com que es refereix a un acte semblant a les Corts Generals, tot i que les té per separat els dos territoris, perquè a Barcelona fou la cort justada de rics homes, de ciutadans i de clergues, és a dir, els tres braços que formen i conformen unes Corts Generals, mentre a Saragossa només hi participen els bisbes i els rics homes. Tenim notícies indirectes de reunions de cort, tant pels reis privatius d'Aragó com, possiblement, pels comtes de Barcelona. Tanmateix, en aquests casos es tracta en general de consells de cort, amb el rei o el comte, el seu consell, i eventualment altres nobles i eclesiàstics presents. D'altra banda, a part de les que corresponen a assemblees de pau i treva presidides pels comtes de Barcelona, ni és evident que sempre tinguessin contingut legislatiu, ni, sobretot, és clar el mecanisme de convocatòria, si és que n'hi hagué. Aquesta dinàmica general no canvia, també s'hi trobem reunions on, a part dels nobles de la cúria, són presents, a més d'eclesiàstics, representacions de les ciutats, com fou el cas a Saragossa l'11 de setembre de 1164, on, a més de representants de Saragossa, són també presents els de Daroca, Calatayud, Osca i Jaca, o a Barbastre, pel novembre de 1192, on el rei Alfons intenta renovar les constitucions de pau i treva davant dels bisbes, els abats, els priors i tots els prelats de les esglésies i els monestirs, i tots els altres homes religiosos i tots els magnats també, i altres tant de les ciutats com de les viles, prohoms i poble de Catalunya. Les citacions són en llatí i algunes vegades tradueixo així al moment i em queda un tros al final. Ateses les difícils condicions en què es proclamaren aquestes constitucions de 1192 i l'escassa nòmina de testimonis, és possible que aquesta afirmació sigui bé una fórmula retòrica o bé es pensés més en els destinataris que no pas en els presents. S'ha de dir que, malgrat les constitucions de pau i treva tenien validesa tan sols a Catalunya, com passarà també per les de Lleida de 1214, això no vol dir que a l'Aragó no es proclamessin paus amb continguts molt semblants. Per exemple, a l'Assemblea de Saragossa de 1164, el rei Alfons va proclamar unes poques normes per tal de mantenir treguas, meas et paces, que el mateix rei jura respectar, juntament amb els nobles que eren presents i els representants de les ciutats.
mentre el mateix rei Jaume, el 2 de juliol 1227, Almodèver va proclamar la pau i la tregua de tots els nostres regnes, havent hagut consell de bisbes, nobles i ciutadans de l'Aragó, i són paus per l'Aragó. També, si no era del tot una novetat, doncs, les característiques de l'Assemblea de Lleida no es corresponien a la normalitat de les reunions de cort fins a aquell moment, en quant a la quantitat i qualitat dels intervinguts, eclesiàstics, nobles, cavallers i representants de les ciutats d'Aragó i de Catalunya. Tanmateix, només aquest aspecte no exhaureix ni molt menys les particularitats d'aquella assemblea. De fet, la proclamació d'unes constitucions no era la finalitat de la convocatòria. La funció principal i única per la qual eren convocats els aragonesos, com ens diu el pergamí que esmentava abans, era la de jurar fidelitat al nou rei, acte complert per primer cop i que feia les funcions de la coronació. Però el rei que tenia gairebé 6 anys i mig, mentre la proclamació de les constitucions era aparentment reservat als catalans, si no hi hagué quelcom de semblant pels aragonesos que no ens ha arribat. Aquest és un acte sense precedents, ni es complirà mai posteriorment, si no es tractava de jurar l'hereu al tron, com per exemple el 1240 per l'infant Alfons, fill primogènit de Jaume. Això tenia les seves raons. L'únic testament conservat i aparentment l'únic existent de Pere el Catòlic va ser redactat a Marsella el 4 d'octubre de 1204, tot just abans de salpar per Roma, on havia de fer-se coronar pel papa Innocenci III, 3 anys i mig abans del naixement de Jaume. Aquí el rei establia que si Déu omnipotent, en benefici de la seva misericòrdia, d'aquest legítim matrimoni, em voldrà concedir un fill mascle, aquest institueixo hereu de tots els meus béns. En el cas no tingués fills, deixava com hereu el seu germà Alfons, comte de Provença. Anys més tard, el 4 de juny 1209, el Tractat de Mallent amb Sant Seté el Fort, rei de Navarra, garant del préstec que aquest feia al rei Pere, en el cas de morir aquest, no era el seu fill Jaume, sinó els seus germans Alfons i Ferran. És evident que, havent mort Alfons a Palerm l'any 1209 i havent tingut el rei un fill mascle de legítim matrimoni l'any abans, Jaume havia de ser l'hereu. Així mateix, això no era fet explícit enlloc i la poca consideració en la qual el rei Pere havia tingut el seu fill no el deixaven del tot segur. Davant les eventuals aspiracions del seu oncle avi Sans, comte de Rosselló, i especialment del seu oncle Ferran, abat de Montaragó, dels quals diu el llibre dels fets, com s'ha vist, que tenien esperances de ser proclamats reis. Al mateix temps, els testaments de la seva mare, Maria de Montpellier, de 1209, 1211 i 1213, tan sols l'instituïen hereu als seus dominis, és a dir, a Montpellier. Davant d'aquesta situació, va semblar adient, possiblement al mateix papa Innocenci o al legat Pietro de Benevento, formalitzar la successió al tron, més que no pas amb una coronació, que tampoc sembla fos tradicional, i que almenys fins a Pere el Gran, el 1276, no té un ritual mínimament fixat, sinó amb un acte més vinculant, com havia de ser interpretat un jurament de fidelitat. Jurament pel qual, si estem al llibre dels fets, ens guardarien nostre cors, i nostres membres, i nostra terra, i que ens guardarien en totes coses i per totes. Paraules que es corresponien a grans trets, a les dels tradicionals juraments de fidelitat del vassall al seu senyor feudal. Hem de considerar també uns altres aspectes, potser no lligats als elements institucionals, però sí relacionats amb la lletra del text de les constitucions, iguals d'importants. Els gestos, els actes públics, tenien un gran significat, tal vegada no efectiu en la pràctica del poder, però sí en el seu simbolisme i, doncs, en la seva percepció. Què efecte havia de fer a l'assemblea on eren reunits els magnats i els barons de regne i del comtat, els grans prelats i els representants de les ciutats i viles, aquest nen que apareixia a través d'una finestra del palau,
davant dels seus nous súbdits, amb braç d'Espàrrec de la Barba, bisbe de Pamplona i d'allí a poc arquebisbe de Tarragona. La presència d'un rei era un fet important de legitimitat i era un element bàsic per tal de mantenir l'equilibri de les diferents potències nobiliàries. Però, i al mateix temps, la seva presència, la seva autoritat de dret i la fidelitat que li era deguda pels seus súbdits naturals no implicaven l'autoritat de fet, la possibilitat i la capacitat del monarca per regnar i imposar les seves normes i la seva voluntat. Tot això era per conquerir. Quina mena d'impressió, doncs, i de pressió havia de fer sobre els grans barons de Catalunya i Aragó, que ja havien mostrat la seva resistència a complir les voluntats i les proclames de dos reis més grans, d'edat i de poder, que el joveníssim Jaume, com havien estat Alfons el Cast i Pere el Catòlic, el pare i l'avi? En aquest moment és la llunyana autoritat de l'Església que protegeix el rei i en garanteix el govern, a banda de qualsevol acte o proclama. Ja visualment això estava clar per a tothom i encara era viu la memòria del rei a tants anys de distància. Aquí hi ha un altre aspecte que podríem dir com a especial i de gran relleu. Des dels temps del comte Ramon Berenguer I, es tractava de la pau i treva del comte, i des dels d'Alfons I, de la pau del rei. I l'alt personal eclesiàstic apareix com a conseller i eventualment garant de la pau, però ja no n'és el seu promotor. Ara, al contrari, qui proclama és Nos, Pere, per la miseració divina, diaca cardinal de Santa Maria en Aquiro, legat de la seu apostòlica, per autoritat nostra i per l'autoritat i en nom del nostre caríssim fill Jaume, fill del rei d'Aragó Pere de preclara memòria, tingut consell amb els bisbes i altres prelats de l'Església d'Aragó i també de Catalunya, religiosos, barons i llista tots els que l'han aconsellat. El responsable de les paus no és, doncs, el rei, que tan sols té poc més de 6 anys, sinó el papa a través de la figura del seu legat, i la seva autoritat és esmentada abans de la del rei. Els rituals, també legislatius, s'havien de complir, però com tot acte que té una tradició, el moment en què aquesta s'interromp adquireix un significat simbòlic i potser també pràctic per no menys tenir. El legat Pietro de Benevento era un afirmat jurista i va haver de tenir algun paper tant en el fet de fer començar un regnat amb la promulgació d'unes constitucions de pau i treva com en el seu redactat. Així mateix és evident que va necessitar l'ajuda i l'assessorament d'algun jurista català, ja que aquestes constitucions mostren el coneixement de moltes altres constitucions precedents, almenys des de les de Fondarella de 1173, a més dels usatges de Barcelona, així com declara el mateix legat al pròleg. Mirats, estudiats els instruments de paus i altres instituts de temps passats. Inspectis, instrumentis, pacis, et aliis, quondam temporibus, institutis. Així mateix hi ha algunes diferències amb les tradicions, tant cancelleresques com específiques, de l'enunciat de les Constitucions, que es poden atribuir bé a la perspectiva romana del cardenal i a cert desconeixement de la contingència concreta o bé a l'especial situació. Un primer element que sobta, en certa manera, és que el legat papal, tot i saber que la corona està formada per Aragó i Catalunya i que les constitucions de pau i treva tan sols es podien aplicar a aquest segon territori, defineix Pere el Catòlic únicament com a Rex Aragonum, rei d'Aragó, dels aragonesos, literalment. I a un dels articles es parla de les viles del rei d'Aragó, tot i que es refereix a les viles de Catalunya, article 4. La titulació normal en aquest moment, evidentment, era un altre, rei dels aragonesos, comte de Barcelona i senyor de Montpeller, així com és correctament emprada a la documentació precedent i posterior. És possible que el títol reduït depengui de la visió exterior, per la qual era més senzill identificar un rei amb un territori, deixant de banda la titulació oficial, quan aquesta podia ser més àmplia. I es correspon també amb la manera habitual de dirigir-se al monarca per part de la cancelleria papal, que sempre parla de rei d'Aragó.
Així mateix, sembla estrany que els assessors jurídics no corregissin l'enunciat per fer-ho més estrany al públic assistent. Un altre punt de diferència notable el trobem al protocol del document. És clar que es tracta de fórmules retòriques. Així mateix, aquestes tenen el seu significat, almenys simbòlic. No pas amb absoluta regularitat, però sí en la seva gran major part, i depenent de la solemnitat i de la importància de l'acte, el pròleg de les Constitucions, elaborat per algun dels juristes romanistes que formaven part de la cort d'Alfons el Cast, i expressant uns conceptes ben coherents amb el pròleg del Liber Feudorum Maior, presentava sovint un petit tractat de teoria política monàrquica, com va ser el cas el 1173 a Fondarella. La protecció de les coses divines i humanes no pertany a ningú més que al príncep, i res ha de ser tan propi del príncep, bo i recte, que impedir les injúries, apaivagar les guerres, establir la pau i promulgar-la, i un cop promulgada conduir els súbdits a conservar-la, perquè d'això, no incongruament, es pot dir i establir que és del príncep això que es diu dels reis. En el meu nom els reis regnen i els poderosos dictaminen la justícia. Aquí parla de príncep com a autoritat suprema a Catalunya, més enllà de Comte de Barcelona. El mateix pròleg s'havia fet servir poc abans a Perpinyà i més tard es tornarà a emprar a Girona Vilafranca l'any 1188 i encara per part de Pere el Catòlic a Barcelona el 9 de juny 1200. De les grans proclamacions precedents, tan sols falta a dues i poden haver-hi algunes excepcions, algunes explicacions. Els comtes i reis Alfons i Pere sancionen la seva activitat legisladora i la temptativa d'imposar el seu poder amb un programa de govern, recordant les bases teòriques que el fonamentaven. La situació de 1214 és, si possible, encara més delicada que les precedents. El senzill jurament de fidelitat no és cap garantia de les possibilitats d'aplicar els articles de les Constitucions, així com no l'havia estat, almenys en temps d'Alfons, la seva autoritat. Així mateix, el legat que actua en nom seu i formalment en el del joveníssim rei, tan sols apel·la a l'honor de Déu Omnipotent, qui és autor de la pau i amator de la caritat, i a la gloriosíssima mare seva, la Verge Maria, i a tots els sants, i no motiva de cap de les maneres ni les fonts ni les raons de la seva autoritat. També podem observar un altre trencament, fet que situa aquesta promulgació com un acte aïllat respecte a la tradició reial precedent i amb solament una confirmació posterior. Les Constitucions de Fondarella van introduir també, gairebé per primer cop, un concepte molt important. El rei Alfons legislava seguint l'exemple dels meus avantpassats. Aquesta fórmula, parentum meorum sequens exemple, expressava el fonament de la ideologia del casal, de la qual ja he parlat, segons la qual cada actuació política del monarca es feia seguint l'exemple dels seus predecessors. I aquesta ideologia serà, pel rei Jaume, un dels més poderosos estímuls a l'acció, de vegades gairebé obsessiu. La imatge del poder dels monarques del Casal de Barcelona es va començar a construir amb la repetició d'aquestes actuacions de rei conforme als seus avantpassats, expressant una continuïtat de la legitimitat dinàstica, que és la mateixa que declaraven, amb altres formes, les gesta comitum barcinonensum i el liber feudorum maior. S'ha de notar, però, com, tant en l'expressió directa del text, nos, Pere, com en els elements teòrics i simbòlics que declaraven l'autoritat reial, aquestes constitucions revelen l'absència del poder del rei, suplert es pretenia per allunyar de l'Església. Aquesta havia aconseguit alliberar el rei infant de les mans de Simó de Montfort. Podia, tal vegada, protegir-ne la vida, garantida també pel jurament de fidelitat prestat pels súbdits reunits a Lleida i per la sacralitat de la figura del monarca. Però seria capaç de garantir la pau i l'ordre? De totes maneres, aquesta darrera pregunta s'ha de plantejar també amb respecte a totes les altres constitucions. El fet d'haver de repetir uns articles de Constitució en Constitució relatius, per exemple, a la defensa de les propietats eclesiàstiques, dels pagesos o de la seguretat de les vies i els camins, i on les variacions afecten sobretot les relacions de rei amb els nobles,
depenia de la incapacitat pràctica per part del poder reial i dels seus delegats de mantenir la seguretat, o bé de la no completa implantació dels codis legals, ja que, de fet, alguns d'aquests articles ja apareixen als usatges de Barcelona, diria que aquest és un tema per estudiar. De fet, la darrera de les assemblees legislatives, on bona o la major part dels articles són dedicats a la pau, seria la de Lleida de 1257. Després, especialment les de Pere el Gran a Saragossa i a Barcelona, van dedicades a la confirmació dels privilegis ja existents i a la creació de dret nou, més dirigit a l'administració i a les llibertats dels súbdits. Hauríem de veure en aquest procés, al mateix temps, l'assentament a Catalunya de la difusió i l'aplicació dels usatges, el resultat de les reformes legals de rei Jaume, que sempre a Catalunya comencen a prendre forma en els reculls de constitucions i consuetuds, i la major capacitat del poder reial de transformar un problema general d'autoritat en la sanció de problemes particulars. És a dir, que tot i la presència d'infraccions, com és normal, és acceptada generalment la norma i la necessitat, per part de monarca, d'exercir una acció repressiva, en conseqüència d'una diferent percepció i definició de la seva figura, gràcies també a la progressiva introducció del ius comune i de la percepció del rei com de l'administrador de la república. Aquesta reunió complia, doncs, en teoria, amb l'acte ritual de declarar i constituir la pau i treva per a tot el país. Acte ritual i necessitat de donar ordre a unes terres que havien estat sense rei més de mig any i ara havien de ser governades per un nou rei de poc més de 6 anys a través del seu procurador i d'un consell reial. Dic en teoria perquè aquestes constitucions, com he dit, rompen justament amb les tradicions que s'estaven establint i proposen una situació de poder desequilibrada que ni havia d'agradar a tothom ni podia exercir del tot l'autoritat desitjada. Tot i declarar públicament la voluntat de domini i de protecció per part del rei damunt els seus súbdits, de fet es torna enrere de més de mig segle, i podríem dir d'un segle i mig, perquè es torna a la pau de Déu, promulgada i emparada per l'Església, i ja no a la pau de rei, tot i ser declarada en nom seu. No es recorre a les fórmules ja tradicionals de legislar seguint l'exemple dels antecessors, no es declara, almenys en els desitjos, que el rei actua amb el consell i el consens dels seus pròcers en una ideal sintonia de totes les forces de regne. És l'Església de Roma, amb acord de les esglésies locals, que declara la pau i obliga els nobles a acceptar-la. El rei és present només com a garant jurídic de l'actuació, com a figura en nom de la qual, teòricament, el cardenal exerceix. Les possibilitats, doncs, que aquestes constitucions fossin efectives eren encara menors que en altres casos. Només qui es beneficiarà d'alguns dels estatuts que són promulgats, com les ciutats, les seguirà i se'n farà fort. Pel que fa als altres, tot depèn de la capacitat d'aglutinar les forces nobiliàries que tindrà el procurador electe, el que farà funció de regent. No entraré en l'anàlisi detallada dels continguts d'aquestes constitucions, també perquè una valoració d'aquestes de tipus jurídic sobresurt de les meves capacitats. Això que m'interessa és l'autoritat que emet el document, que empara i estableix el dret, i la imatge de l'autoritat monàrquica que en deriva. Així mateix, hi ha algunes consideracions que s'han de fer, sobretot per tal de copsar-ne les eventuals novetats normatives i les seves implicacions històriques, juntament a expressar la relació que mantenen amb altres constitucions anteriors i posteriors. Les relacions estaran en nota i no les expresso ara. Hi ha una part del text que és una compilació d'articles d'altres constitucions i dels usatges, com declara el mateix legat al pròleg. Una que és nova i que en part no es renovarà, i una que és transitòria i que afecta específicament mesures fiscals. Dels 26 articles de què es composen les constitucions, els primers 11 són dedicats directament a fer un llistat de persones i béns protegits per la pau. I els primers 8 tenen tots algun antecedent. Es pot apreciar com hi ha matisos que representen els límits mateixos de l'autoritat reial.
En general, són protegides persones i béns de l'Església, article 1, i de les ordres militars, articles 2 i 7. Els orfes, les vídues i, en general, les miserables persones, article 3. En el cas dels castells i de les viles, però tan sols les de rei d'Aragó, article 4. Tots els camins i els viatgers, article 5 i 7, així com els estris i els animals dels pagesos, article 6. L'article 9 explicita els límits de la pau, ja que en són exclosos els alous i els castells dels cavallers, en els quals el rei tan sols té la potestat, si no és el mateix senyor que en faci requesta i aquesta sigui validada per un instrument públic. I és un article important en la definició de les relacions entre rei i els nobles, que tant de contrastos havia engendrat en temps anteriors. Mentre els dos articles següents, 10 i 11, defineixen les formes d'actuació en aquests dominis senyorials sotmesos a la pau del rei. En aquest primer grup d'articles, em sembla digne de destacar el fet que l'article 4, relatiu a la protecció concedida a ciutadans, burgesos i, en general, a tots els habitants de viles i dels castells de realenc, de rei d'Aragó, entre els precedents, tan sols ho trobem a les Constitucions de Barcelona de l'1 d'abril 1198. Amb anterioritat i amb posterioritat, això no era fet explícit. I normalment es parlava d'una protecció general dirigida als súbdits terrenes de la meva terra, de les meves terres, que l'ambigüitat del terme tant podia assenyalar les terres de jurisdicció reial com tot el país, és a dir, Catalunya. El fet que ara a Lleida, el 1214 i més endavant, es parli de les ciutats és mostra del paper important que aquestes havien començat a jugar en els equilibris econòmics i del poder de la corona, que així li era reconegut. El silenci precedent tan sols l'hem d'atribuir al mateix procés intern d'evolució de les comunitats urbanes i de les seves relacions amb la monarquia, que encara no havia arribat al punt d'importància assolit a primers del segle XIII, o hi hagueren també altres factors? No ho sé, és un problema per investigar. Els 16 articles següents, aquests tots novetats i molt importants, van dedicats a l'organització municipal, amb l'establiment de l'elecció de dos paers a les ciutats, com a representants dels prohoms i del poble, article 12, el nomenament per part del procurador d'un veguer a cada ciutat i que sigui català, com ja s'havia remarcat abans, i és un problema que seguirà durant molt de temps, que ha de jurar de mantenir la pau, juntament amb els ciutadans, article 13 i 14. Aquests tres articles no es respectaran a constitucions posteriors, especialment a les immediatament següents de Vilafranca de 1218, que són molt lligades a aquestes de Lleida. Hauríem d'imaginar que la no repetició va significar l'efectiva aplicació dels articles? Diria que falten estudis prou detallats per confirmar-ho. D'altra banda, el fet que els articles 15 i 16, que es refereixen a penes pecuniàries i als temps dels judicis i dels pagaments per part dels infractors, siguin reproduïts gairebé literalment a l'article 15 de les Constitucions de Vilafranca de 1218, abonaria aquesta idea. Els articles següents estableixen altres normes relatives a infraccions, l'article 17 als incendis, els violadors dels espais sagrats, l'article 18, el 19 i 20, a la col·laboració o les mesures repressives entre els veguers i els bisbes. També és article sense cap reproducció posterior. Els articles 21-26 segueixen establint normes i penes contra els infractors de la pau. Finalment, l'article 27 estableix l'anul·lament dels nous peatges i lleudes introduïdes per rei Pere. I el 28 es refereix als falsaris de moneda. Aquests són els que no es repetiran perquè són mesures fiscals momentànies deguda a la situació col·lapsada econòmicament del país. Aquest, el 28 com el 29, relatiu a la necessitat de jurar les Constitucions, també els trobem a Vilafranca, articles 33 i 34. El penúltim article, el 30, regula la percepció de la qüestia fins a la major edat de rei, mentre el darrer article, el 31, estableix la validesa durant 3 anys d'aquestes Constitucions. Aquests dos darrers articles són promulgats pel Consell dels Bisbes i altres prelats de l'Església d'Aragó i també de Catalunya, dels homes de religió i altres homes savis o prudents.
així com afegeixen dos manuscrits, aquí acaba la pau del senyor Pere, cardenal, legat de la seu apostòlica, i no pas de rei. Després d'aquesta reunió, i aquí anem acabant, el rei serà dut a Montsó, on es quedarà, només sortint-ne un cop, fins al 20 de juny de 1217. Arribat a Catalunya, assistim a una nova proclamació de Constitucions de Pau i Treva a Vilafranca, el 23 de juny de 1218, davant una assemblea que, si ens hem de fiar de la llista dels que les van jurar, era composta de nobles i cavallers, només. En aquestes constitucions, que des d'un punt de vista legal marquen, com s'ha vist, certa continuïtat amb les precedents, podem notar, en quant als elements externs de formulació retòrica i simbòlica del text, que novament aquest obre amb la invocació a Déu i a la Verge i als Sants. Al mateix temps, però, ara, com a les successives proclamacions, el rei actua seguint l'exemple dels seus predecessors. És a dir, que no sols ha terminat la pau del cardenal per tornar-la del rei, sinó que aquest ja governa talment els seus avantpassats. Si considerem el desenvolupament dels fets als anys següents, es veurà com aquest govern no fou gaire efectiu, però aquest és un altre discurs. Tot i que González Antón, al seu excel·lent estudi, avisava de la necessitat de que la investigació ha de ser una investigació abierta i aplicada a una etapa de certa amplitud, així mateix em sembla que serà útil també dedicar més estudis no sols al contingut jurídic de la producció de cada reunió de cort, sinó també a les seves formes i maneres de convocatòria. És evidentment molt difícil fer-lo, atesa la fragmentària informació que tenim, almenys fins al final del segle XIII, i sobretot abans de la presència d'una registració regular de les actes a partir de mitjans del segle XIV. Un exemple poden ser, i de gran importància, les Corts de Barcelona de 1228, preventives a l'expedició a Mallorca. És veritat que la documentació és incompleta i en part indirecta. Comptem amb la proclamació de les Constitucions de Pau i Treva, mentre pel desenvolupament de les reunions hem de fiar-nos amb tots els límits que això comporta de relat dels historiadors de l'època, en concret el Llibre dels Fets i la Crònica de Bernard Desclot. Així mateix, aquests relats ja permeten fer-se una idea del funcionament d'unes corts tan primerenques i en una fase encara de precisa definició. A més, hi és introduït un element nou i determinant que a les precedents de reunions, si hi havia, no ho podíem percebre, el d'una funció consultiva de les corts entre rei i els tres estaments, posteriorment braços, i també d'una primerenca forma de donatiu, ja que almenys de part dels interventors conservem l'oferta d'ajuda militar prestada al rei. Sobretot, i això va motivar els extensos relats dels cronistes, es van veure com unes corts ideals i modèliques, amb l'absoluta convergència del monarca i dels estaments de cara a l'objectiu comú, en un clima de completa concòrdia, estrany i excepcional. El camí és encara llarg de cara a una menys indefinida i incerta reconstrucció del procés de construcció del parlamentarisme a la Corona d'Aragó i a Catalunya en concret. Espero tanmateix que aquesta modesta contribució sigui d'alguna ajuda. Gràcies. Moltes gràcies. Tens la paraula, presidenta. Molt bé. Unes paraules per cloure aquest acte d'inauguració del cicle de conferències Institucions del nostre dret. I en primer lloc agrair la invitació al president de l'Institut d'Estudis Catalans i al president de la Societat Jurídica d'Estudis Jurídics de l'Institut. No és la primera vegada que vinc aquí, sinó que en altres jornades organitzades també per la Societat d'Estudis Jurídics, doncs he vingut o bé a la inauguració o bé a la cloenda. I felicitar al doctor Cingolani per tota la seva saviesa, per tot el que ens ha explicat respecte a aquella assemblea o a aquelles corts que es van celebrar el 1214. Jo voldria, en primer lloc, agrair també a l'Institut aquesta declaració de la qual ens ha
ens ha anunciat en l'inici d'aquesta conferència, una declaració de l'Institut d'Estudis Catalans sobre la constitucionalitat de la llei de consultes. Durant unes setmanes hem sentit per terra, mar i aire que aquest projecte de llei, avui llei de consultes, ja naixia inconstitucional. I, per tant, jo crec que s'ha de donar totes les explicacions. La primera de totes és que des del punt de vista jurídic, i aquí almenys tinc dos juristes i alguns estudiants a juristes, quan tens una norma la pots interpretar de diferents maneres. La norma no és les matemàtiques, no són 2 + 2 = 4, sinó que la norma l'has d'interpretar en molts moments d'acord amb la realitat social. Però no estem en aquest punt. Estem en el punt de que tenim una llei que es va elaborar des del Parlament de Catalunya a través dels grups parlamentaris i que abans de la seva aprovació i debat últim en un plenari del mes de setembre va passar per el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. I aquest Consell de Garanties Estatutàries va considerar que era constitucional. Per tant, és una llei constitucional. Quan a partir del recurs que presenta el govern de l'Estat a través dels advocats de l'Estat comença a dir-se que és il·legal, que és inconstitucional i que això ja ho ha demostrat el Tribunal Constitucional, això no és cert, això és faltar a la veritat. Perquè el Tribunal Constitucional en aquest primer pas només pot fer que acceptar-la a tràmit i declarar que se suspèn automàticament perquè així li mana la Constitució espanyola, per res més. I a més afegeix que no pot entrar en el seu contingut en aquell moment, perquè en aquell moment l'únic que pot fer és admetre-ho a tràmit i declarar la suspensió automàtica. I d'aquesta manera ho comunica a les parts. I aquesta comunicació, a través d'una notificació formal, l'ha rebut el Parlament de Catalunya. A partir d'aquí comencen a comptar els 5 mesos que estableix la llei, que poden ser menys, però que la Constitució estableix que pot estar 5 mesos. I què ha fet el Parlament i què ha fet el Govern? Doncs al mateix moment que rep aquesta notificació, presenta un incident en el qual demana que s'aixequi immediatament aquesta suspensió perquè els danys que pot haver, si no s'aixeca, són irreparables. I que, per tant, considerem que ha d'entrar d'alguna manera en aquella part del fons que sigui necessari perquè determini si realment s'ha de suspendre la llei o quasi tota la llei com han fet. I estem en aquest punt. I, per tant, nosaltres considerem i continuem considerant que aquesta llei és constitucional, que no és una llei ad hoc per la consulta del 9 de novembre, encara que tothom ha volgut vendre-la d'aquesta manera, sinó que és una llei per tot tipus de consultes que es puguin fer a Catalunya, l'administració local, l'administració de la Generalitat, etc. I que, per tant, el que s'està fent és impedir que aquest exercici democràtic de participació es pugui fer. Dic això perquè em sembla que molts de vosaltres esteu estudiant dret i que, per tant, és important que les notícies, doncs, si es poden donar en primera línia, doncs millor. Després, crec oportú el que ha comentat el senyor Cruanyes respecte a que una d'aquestes conferències es pugui fer a l'entorn del 75è aniversari de les lleis que el Parlament de Catalunya en l'etapa republicana va aprovar. Ell ha parlat de dues molt importants, i van ser altres també, però aquestes dues eren molt importants i en aquell moment, any 1932-33, realment era una legislació molt moderna, que no estava en lloc i que, per tant, va ser molt positiva aquesta legislació. I crec que és bo que en aquest cas doncs, es pugui parlar no només d'aquella legislació que es va aprovar, sinó que es doni carta de naturalesa a unes lleis que després, quan s'ha pogut reformar d'una manera global i molt profunda el dret civil català partint de la compilació de 1960, doncs s'ha pogut tenir en compte lleis dels anys de la Generalitat Republicana que havien estat bons productes jurídics. I finalment, unes paraules respecte al que avui era el títol de la conferència, Institucions del nostre dret, i que el doctor Cingolani ha dit he reduït
el títol i he parlat només de Lleida, agost 1214. Jo he mirat ràpidament el que era el títol i deia «Evolució cap a les Corts». I crec que realment va ser així. Va ser una reunió, va ser una assemblea, van ser unes Corts Generals. Com vostè ha dit, no hi ha res escrit i, per tant, tot ens ho hem d'imaginar. Però sí que és cert que amb la trajectòria i la tradició de Catalunya en aquells temps, doncs podem dir que van ser potser l'inici d'unes Corts Generals catalanes que després es van convertir realment en el que era la manera de fer dels catalans respecte al monarca o respecte al sobirà. I en aquest sentit vull recordar que els antecedents més immediats doncs, van ser cap a l'any 1000 la Cort Comtal, cap a l'any 1011-1025 les assemblees de Pau i Treva i que a partir d'aquí van començar a reunir-se amb assemblees que van acabar, i jo crec que potser les Corts Generals més importants que van tenir van ser les de 1283 amb Pere el Gran, en el qual doncs, queda molt clar, primer, que el rei es compromet a que cada any es reuneixen, allò de dir un cop a l'any ens hem de reunir. Després, els tres braços pacten amb el rei quines seran les constitucions, les costums, les lleis que hauran de regir les seves vides i, per tant, això no ho pot fer solament el rei. I també que quan el rei, entre corts, decideix alguna nova norma, s'ha de refrendar en les següents corts. Per tant, quan algú parla o algú diu que el Parlament de Catalunya o el president de la Generalitat és gràcies a la Constitució, doncs hem de dir no rotundament. El president de la Generalitat a Catalunya neix en el segle XIV i per això tenim el 129è president de la Generalitat. I al segle XIV, en unes Corts Generals de 1359, comença l'inici d'aquesta Diputació del General, per això ve el nom de Generalitat de Catalunya, en el que una sèrie de persones nomenades per recaptar impostos, ja en aquella època ens dedicàvem a recaptar impostos per poder tirar endavant el país, doncs van anar treballant i al cap dels anys, el 1359, això s'aprovava el 1289, el 1359 d'aquestes persones en surt un que és Berenguer de Cruïlles, que és el primer president de la Generalitat. I quan algú parla de que el Parlament de Catalunya ha nascut en la Constitució, doncs no, senyor. Primer, en l'any 32 van tenir un Parlament de Catalunya com el que tenim ara, i per això l'any 1977, abans de l'aprovació de la Constitució, es reinstauren les institucions catalanes, i a més perquè tenim una tradició i una història que ens remunta a l'any 1000 i a l'any 1011. I jo sempre dic, i acabo amb això, que fa 40 i pocs anys, quan Pau Casals va rebre la medalla de la Pau de les Nacions Unides, en el seu discurs va fer un discurs en el que deia: jo sóc català, jo sóc d'una regió d'Espanya que havia estat la nació més important del món, una nació que havia tingut un Parlament més antic que el Parlament d'Anglaterra. I jo sempre repeteixo aquestes paraules perquè crec que realment quan Pau Casals davant el món va fer aquest discurs, doncs va dir clarament que Catalunya tenia una història, una tradició que quan en el lema o en la proclama que aquest any amb motiu del tricentenari diu som, érem, som i serem, doncs és això. Érem, no oblidem la nostra història. Som, sabem què és el que volem, però no serem allò que volem si no som capaços de lluitar per la nostra història i pel nostre país. I res més. Moltes gràcies.